Nens i nenes de Catalunya, com ja sabeu, ens hem de quedar confitats i confitades uns dies a casa. I jo havia pensat, ja que no puc anar a cap festa i estaré molt avorrida, doncs hauré de buscar alguna manera d'entretenir-me i d'entretenir-vos. Què us sembla si durant aquests dies doncs fem coses? Per exemple, avui m'agradaria començar fent globoflèxia, que tant us agrada, sí? Doncs què us sembla si aprenem a fer una flor de globoflèxia? Preparats i preparades? Vinga, som-hi! Per fer la nostra flor de globoflèxia necessitarem un parell de globoflèxia, i un inflador. Us recomano l'inflador perquè podeu intentar inflar vosaltres, però s'escaparien molts pets i tampoc volem això, Doncs, primerament agafarem, a veure, quin color preferiu? El blau? El blau. I inflem, molt bé, infles quasi a tope, quasi. Llavors, deixes anar una miqueta a l'aire, i fas un nus, molt bé, perfecte. I, fas un nus per aquí, molt bé. Veus quina forma ens ha quedat? Doncs ara... Ai, que explota! Explota. I ens queda aquesta forma de la floreta. I ara toca fer la tija, molt bé, la tija. On he deixat el globus? Està per aquí, molt bé. Doncs agafem aquest globus i el tornem a inflar, aquest altre globus. Molt bé, globus. I gairebé també, quasi a tope, però deixem anar una miqueta a l'aire també perquè si no no podrem fer aquestes salsitxetes que ens surten. I ara agafarem la punta, tenim la punta i expulsem l'aire cap al món, veieu? I ens quedarà aquí. I això per què? Per posar la floreta per aquí, Molt bé, deixem anar l'aire per aquí també. I ara agafem la floreta, molt bé, perfecte. I ara mireu, connectar-ho aquí, molt bé, mira, tenim. Però ens queda una última coseta. Les fulles, mireu. Veieu? Dues gotetes. Molt bé. I ja tenim la nostra floreta de globoflèxia. Us agrada? Sí? Molt bé. Doncs digueu-me si ho heu aconseguit, Sí? Ens veiem en el pròxim vídeo. Adéu!